Molt marisc, ceba, tomàquet i sobretot l'arròs són alguns dels ingredients que es necessiten per preparar una bona paella. Ho saben prou bé els participants del quart concurs de paelles organitzat pels veïns del barri del Poble Sec. Aquest és el quart any que fem el concurs de paelles i bueno, avui aquest any tenim 6 paelles que participen. Altres anys n'hem tingut 8, els primers anys en eren menys, però bueno, és un concurs que cada cop es va consolidant més i va venint més gent d'aquí del barri i més gent de tot Cardedeu. Durant més de 3 hores es van estar preparant les paelles. Els secrets per fer una bona paella de marisc ens els expliquen els propis participants. El secreto es ponerle un poco de cariño y atención, claro, que no se te quemen las cosas. Y no, el secreto ninguno, Lo único hacer esto y ahora cuando se le echa el tomate, que se sofría un poquito con la cebolla, es echarle el arroz y tenerlo un buen rato tostándolo con el zumo que queda aquí de todos los ingredientes que ya han habido dentro. La carne, el pescado, el tomate, la cebolla. Y entonces tenerlo un rato dándole vueltas al arroz antes de echarle el agua. Y ese es el secreto de la paella, o sea que no hay otro. El material que s'hi posa i paciència. Fer el sofregit de poc a poc, no volgué córrer. Després del concurs, tothom es va menjar la seva paella amb il·lusió.